nens i nenes? Us agrada la música? Us agrada la marxa? L'energia? Doncs no t'ho menges més! Vota PXT, poder per tot! Si no tens prou força, poder per tot es reforça! Vota Roger, el president de PXT! Si no saps quin color som, PXT és el negre! No te n'oblidis! Vota PXT, poder per tot!